La Fundació Educativa Terrassa ha rebut aquest dijous el primer premi Mai Mà que entreguen els Minyons a Terrassa. Els Malva han creat aquest nou premi per distingir les entitats de la ciutat que defensin els valors de la colla i que treballin per la igualtat social i d'oportunitats. Molt contents de rebre el premi i ser el primer. Ser el primer, vosaltres en sabeu molt. El 2 de 9 en folre, el primer carregat. El 5 de 9, el primer carregat. El 4 de 9, el primer descarregat al segle XX. El 3 de 10, el 3 de 10 en folre i manilles, el primer descarregat. El 4 de 10 en folre i manilles, el primer descarregat. L'acte d'entrega s'ha fet a Cal Reig, en el que ha estat l'estrena i presentació en societat del que serà el futur local dels Minyons. Encara queden per endavant totes les obres de reforma per condicionar-lo a les necessitats de la colla. Aquest ha de ser el nostre local, però no només això. Hem d'anar més enllà. Ha de ser el local de totes les terrassenques i terrassencs i que hi entrin i s'hi sentin com a casa. Aquí hi volem fer grans castells i volem assajar els castells més grans i agosarats. També volem fer de Cal Reig un espai referent de la cultura popular i tradicional terrassenca. L'acte ha comptat amb la presència de regidors, entre ells el regidor de Cultura Popular, Joan Salvador, i la directora general de Cultura Popular de la Generalitat, Adelaida Moya. Els Minyons de Terrassa tancaran la temporada amb la Diada de la Colla el proper 19 de novembre amb la participació dels castellers de Sants i els castellers de Sant Cugat.